Bon dia, nois! Soc l'Eva de la Barceloneta, pels qui no em coneixeu. Fa uns dies vam fer una recepta de tortites i avui en farem una de llengües de gat. La recepta és molt fàcil i els ingredients segur que els teniu a casa. La Maria avui em tornarà a ajudar, o sigui que entre les dues aconseguirem unes llengüetes molt bones. Som-hi? Primer de tot, desfarem la mantequilla al microones. Bé, un cop tinguem la mantequilla fosa, afegirem la sucre, la mantequilla, els ous i la vainilla en un bol i ho barrejarem tot. Bé, ara que ho tenim tot en un bol, menys la farina, ho barrejarem ben barrejat amb el mini pímer. Quan ja ho tenim tot barrejat, li afegim la farina. Amb tots els ingredients dins del pot, li passem el mini pímer, que se quedi ben finet. Bé, nois, un cop tenim la mescla feta, agafem una safata de forn i li posem paper de forn, però nosaltres, com que avui no en teníem, hem agafat paper de plata i l'hem untat una mica amb mantequilla o margarina. Llavors agafem la mescla i si teniu una màniga pastelera seria l'ideal, però com que tampoc en tenim, agafem una cullera sopera i anem fent les dosis. Aquí veiem la Maria com està fent les llengües. Veieu? Mireu, agafa una cullera, supera, l'omple fins la meitat i l'extén de la forma de llengüeta. Però això és el gust. I així fins que acabem la massa. Com podreu veure, amb aquesta massa han sortit totes aquestes llengüetes de gat. I ara les posarem al forn, que prèviament hem calentat a 180 graus. Bé, aquí les tenim. Quan les traiem del forn estan una miqueta inflades, però les hem de deixar reposar sobre el marbre i aquí es van desinflant. Han estat al forn uns 10 minutets, però aneu vigilant que quan comencin a estar doradetes ja les podeu treure. I aquest és el resultat de les nostres llengües de gat. Nosaltres les hem fet així sense xocolata perquè ens agraden més, però si voleu les podeu untar amb xocolata, que també estan molt bones. Bon appetit!